dura derrota del Baxi Manresa al Palau Blaugrana amb un resultat de 107-71 que explica la superioritat blaugrana des del primer minut. L'arrencada del Futbol Club Barcelona va ser fulgurant i de seguida van demostrar que no volien cap mena de sorpresa negativa per als seus interessos. Els homes de Joan Peñarroya es van veure superats des del primer moment i no van tenir capacitat de competir, i més veient l'elevat nivell d'encert del Barça. El partit ja a la primera part va quedar vist per sentència amb 30 punts d'avantatge dels blaugrana respecte del Manresa. De fet, Joan Peñarroya tenia clar que el partit, als primers minuts, ja estava finiquitat. Hem aguantat 3 minuts. 3 minuts de partit. I en 3 minuts pues, hem jugat contra un equip que sabíem que és millor que nosaltres. I que ens ha passat. Ens ha passat per sobre en totes les accions. Segurament hem jugat amb un Barça que ha tingut un primer quart d'un encert no poc habitual, però no habitual. Sovint amb 6 de 6 triples que al principi hi ha moltes situacions de molt encert, han jugat tot el partit amb percentatges molt grans, i a nosaltres aquest encert del primer quart ens ha desmuntat i no hem tingut la capacitat, crec que anímica, d'entrar al partit i de fer les coses bàsiques d'aquest esport per poder competir. La confrontació no va tenir cap mena d'història. El Barça es movia al voltant dels 30 punts d'avantatge i el Baxi Manresa només podia tenir com a objectiu maquillar el resultat. Peñarroya, l'entrenador del Baxi Manresa, creu que cadascú ha de fer una anàlisi individual de com va afrontar el partit. Per la seva banda, el segon entrenador del Barça, el manresà Ricard Casas, reconeixia que el seu equip va sortir molt fort i que aquest tipus de partits són molt difícils de jugar per a l'equip que ràpidament es veu per sota en el marcador, com va ser el cas del Baxi Manresa. Està clar que teníem molt respecte cap al Manresa i un dels aspectes era sortir fort, sortir concentrats, estar fort amb línies de passe, marcar una intensitat alta. I avui sí que ho hem fet, avui sí que ho hem fet, i això ha marcat una miqueta la pauta del partit d'un Manresa que ha seguit competint amb una desavantatge àmplia, però que en el segon període ha tingut la capacitat d'aguantar perquè la diferència era gran, i de competir i de tenir una dignitat alta, perquè no era gens fàcil. Nosaltres a més hem estat molt encertats. I és que efectivament el Barça va mostrar un instint competitiu enorme. Peñarroya ho va voler destacar. Repeteixo, jo li dono molt valor avui al partit del Barça, eh? O sigui, el Barça ha fet un primer quart en el qual ens ha escombrat, i ells tenen una mentalitat amb l'entrenador que tenen, que no paren, i han continuat, i nosaltres no hem estat mai a l'alçada física i de duresa i d'intensitat que ens ha marcat el rival, no? Quan un equip és molt millor i a sobre està molt millor en totes aquestes accions, pues lo normal és que t'envellis amb una derrota com la d'avui. I sí, efectivament el Barça no va baixar la pistonada ni un sol minut, com reconeixia el jugador del Barça format a la cantera del Manresa, Pierre Oriola, que explicava que el seu entrenador, en Pessic, no els dona treva. Bueno, quan anem de 30 doncs vol que guanyem de 40, quan anem de 40 vol que guanyem de 50, i mai no està satisfet. Això la veritat que és positiu, perquè al final millores, et fa millorar com a jugador, l'exigència, i sobretot de cara ja als partits importants que venen ara, sobretot el play-off contra l'Efes, doncs anar-nos preparant perquè seran partits intensos. La derrota és dura per al Baxi Manresa, i tot això passa després d'un mes de març en el que els resultats no han acompanyat els manresans, per la derrota a Madrid i a Barcelona, i per la derrota al Congost davant el Burgos. Peñarroya no creu, però, que sigui un tema de resultats, sinó que més aviat és de nivell de joc. No és un tema de resultats, en el qual jo crec que no tinc queixa, no podem tenir queixa, és un tema de que tindrien que jugar molt millor i tindrien que afrontar el partit d'una altra manera, i això és el que em preocupa, perdre el camp del Barça, com ha jugat el Barça, doncs, m'agradaria no dir això, no? Però és el normal. Jordan Sacco, el jugador del Baxi Manresa, té clar que cal seguir treballant, tal com explicava a Canal Taronja i Ràdio Manresa. Bueno, hay que aprender de perder también, ¿no? Pero solo hay que seguir trabajando y mejorar lo que necesitamos, a seguir trabajando como hacemos toda la temporada. El proper partit per al Baxi Manresa serà el diumenge al Congost davant el Tenerife. Es jugarà al migdia, a 2:15, i pot representar un punt d'inflexió per als manresans, per seguir mirant amunt. Peñarroya espera reacció. Dia dur, dia complicat, espero que un bon dia de reflexió per
per continuar queden partits, tenim ara un partit important a casa nostra contra Tenerife i espero una resposta de l'equip. I al final del partit parlàvem amb Yankuba Sima, que aquesta setmana ha estat notícia perquè ha renovat fins l'any 2022 amb el Baxi Manresa. Sí, sí, bueno, avui ens han passat per sobre totalment, han tingut, és un dels millors equips d'Europa i com si no surts amb molta intensitat i amb ganes de jugar, doncs és el que passa com ha passat avui. Bueno, bastant fotuts, òbviament, perquè ja és la tercera derrota consecutiva i a part de les maneres de que hem perdut, que no els hem igualat la intensitat i ells tenien més ganes que nosaltres, doncs estem molt fotuts, però ara mirar cap endavant fins a partir de la setmana que ve, que és molt important. Bueno, m'han donat l'oportunitat aquí de jugar a CB i bueno, jo crec que ha donat un bon rendiment el temps que he estat aquí i bueno, ha tingut recompensa i estic molt content, però encara hi ha molta feina a fer. I és que més enllà del partit, la setmana anterior va estar marcada precisament per dues grans notícies. La renovació de Ryan Poulsen per dues temporades més i la ja comentada de Yankuba Sima. La notícia és important i sobretot denota que el Baxi Manresa té projecte de futur. En el següent vídeo resumim aquestes dues grans notícies per al Baxi Manresa i analitzem les opcions de continuïtat de l'entrenador Joan Peñarroya. Hace menos de un año que llegué a Manresa. En poco tiempo hemos hecho un buen equipo. La ciudad y el club me recibieron con los brazos abiertos. Ya me siento como un manresano más. El Baxi Manresa tiene la mejor afición del mundo y estoy orgulloso de llevar esta camiseta. Por eso quiero anunciar que me quedo. Quiero seguir haciendo grande a nuestro club. Esta es mi casa. Somi Manresa. Seguim creixent junts. Jo crec que són dos renovacions bones, pensant en clau futur, i que parlen pues, que, bueno, que no tot el treball del club és el dia a dia i l'immediat, sinó que es treballa en diferents àrees i pensant també pues, en la continuïtat, la viabilitat i en el futur del club. Que un jugador com el Ryan Toulson, pues, que a aquestes alçades del mes de març decideixi que vol continuar l'any que ve a Manresa, pues, jo crec que és una molt bona notícia i que ens dota de, bueno, per mi, de prestigi que la seva família davant d'altres possibles jugadors davant de la Lliga i ens dota de tranquil·litat que ara el treball del futur, no? De tindre pues, una certa tranquil·litat a més amb els jugadors que ja tenen contracte, no amb la mentalitat de retirar-se perquè és un jugador que la seva família estigui encantada de veterano o vindrà a Manresa per retirar-se, però de passar les seves últimes últimes temporades, veterano, que li quedin bastantes batalles, però ja amb 34 anys, com aquell qui diu, no amb la mentalitat de retirar-se, perquè és un jugador que té la mentalitat de veterano, de vindre a Manresa per retirar-se, però de passar les seves últimes temporades, jo espero que li quedin bastantes, però ja amb 34 anys, trobar l'estabilitat en un joc com a Manresa, un jugador del seu nivell, doncs per nosaltres és un valor molt gran. I amb el Yankuba doncs és una aposta clara de club per un jugador jove amb projecció, que creiem que en els propers anys, doncs, si fa les coses com les té que fer, doncs es pot convertir en un jugador important a la Lliga. Aquí tothom té els seus timings. Jo tinc contracte l'any que ve, o sigui, l'any que ve, que és 2020, posa l'etiqueta ja, tinc contracte, o sigui, l'etiqueta ja la pots posar. Els estius són llargs i poden passar mil coses. El mercat després, en certa forma, és bastant incontrolable i després aquestes coses ja us donaran guerra per escriure a l'estiu i d'això, que si no us avorriu massa.
El centre d'esports Manresa ha empatat a 0 davant de l'Almacelles, un altre resultat que no és del tot positiu per als manresans, malgrat han sumat un punt i continuen a la part alta de la taula classificatòria, però tal i com s'ha posat la classificació és obvi que ara els manresans necessiten sumar més per garantir com a mínim la segona posició que els doni la plaça d'accés als play-offs. Estem amb Joel Priego, que aquesta temporada s'ha estrenat després de venir amb el gimnàstic amb el centre d'esports Manresa. Quines són les sensacions que us queden avui després d'aquest empat a zero davant l'Almacelles? Bueno, les sensacions no són molt bones, portem una dinàmica dolenta ara, ens està costant molt marcar, tenim moltes ocasions últimament però no aconseguim finalitzar i res, hem agafat una dinàmica dolenta aquests últims dos mesos i no aconseguim puntuar gaire. I bueno, res, estem encara per alta i encara tenim opcions, que és l'important. És un tema mental, volia incidir en aquest tema, més que de joc o físic. Sí, jo suposo que sí, bueno, són dinàmiques. Quan guanyes les coses surten més fàcil i t'acaben entrant tot, i quan perds doncs és més difícil i tots els partits costen molt. Sobretot potser el que més preocupa és aquesta falta de punteria, no? Aquesta falta de gol. Sí, bueno, últimament és el problema que estem tenint, perquè ocasions generem, el problema és que no aconseguim marcar gols i ja que no, tampoc ens marquen gaire els gols, som un equip que no encaixem, però el problema és que no estem fent gols. Com ho viviu al vestidor? Què en parleu? El dia que veu perdre el liderat, va passar alguna cosa? Us veu desanimar o no? O esteu encara no, amb aquesta dinàmica? No, portem bé. Nosaltres som un grup fort, som pocs jugadors, però ens portem molt bé i dins del vestuari estem bé. Encara pensem que tenim opcions i nosaltres no donem res per fet encara. L'objectiu el teniu clar, tercera, oi? Sí, l'objectiu segueix sent pujar a tercera. Sí, sí. Molt bé, moltes gràcies, Joel, i molta sort. Moltes gràcies. Doncs em trobo amb el Ferran Costa, ell és l'entrenador de la divisió d'honor juvenil d'aquí del Gimnàstic de Manresa. Ha acabat aquest partit amb victòria local, 4-0. Quina és la valoració d'aquest partit, Ferran? Bueno, penso que des d'un bon inici l'equip ha mostrat la intenció que tenia en el dia d'avui, que era aconseguir una victòria que era transcendental, o sigui, era vital. Hem aconseguit encarrilar el partit molt d'hora, pràcticament el minut 15 em sembla que era guanyar amb 2-0, i la veritat que estic molt satisfet amb la feina de tots els jugadors, de tot l'equip. La realitat és el que deia la prèvia, que penso que l'equip a nivell de mèrits ha fet més que suficients per estar en una altra situació, però la realitat és aquesta i un cop més l'hem afrontat com cal i hem aconseguit una victòria solvent i important. Durant la darrera setmana, no, els jugadors ja estaven mentalitzats de que era un partit important, decisiu, no? Sí, al final és el que et dic, que nosaltres la intenció la tenim molt clara, que és garantir que el Gimnàstic pugui gaudir un any més d'aquesta meravellosa categoria. Però al final nosaltres el que fem és centrar-nos en les atencions més que en la intenció. Vale? L'atenció és el joc, l'atenció és la pilota aturada, l'atenció és el domini dels duels individuals, el domini dels escenaris de partit que es poden donar, i en això ens hem centrat durant tota la setmana i ho hem plasmat avui al terreny de joc. Avui era un partit contra el Manacor. Quin és el perfil d'aquest equip? Bueno, el Manacor arriba en una situació on certament no tenia un objectiu competitiu, ja que van confirmar el descens de categoria fa dues jornades, però també és un equip que venia d'empatar 0 contra el Mallorca, que és un dels equips importants d'aquesta divisió d'honor. I és un equip que ha competit, o sigui, no li he perdut la cara al partit. Crec que no es pot parlar de mèrits del rival, sinó d'encerts nostres. I, bueno, al final, aquesta setmana potser és de les que menys hem parlat del rival, perquè el que era molt important és que donéssim la millor versió del que som nosaltres. L'heu donada i ara la setmana vinent contra Lleida, no? Sí, nosaltres al final cada partit que hem jugat l'hem competit, cada partit que hem disputat a Divisió d'Honor hem mostrat una identitat clara i una intenció clara de guanyar tots els partits, i bé, és un mes, o sigui, al final és la darrera jornada del campionat i l'afrontem amb optimisme, amb bona predisposició i amb moltes ganes de canviar.
Com deies al principi, Ferran, aquí avui era un partit decisiu, s'ha jugat a casa, amb un gimnàstic quasi bé ple, la grada plena, animació. Quina és la valoració que fas amb els pares, amb la gent, amb el gimnàstic? Bé, el gimnàstic, al final, si algú té, és que és una família. O sigui, tenim molt bones categories, tenim grans jugadors, però la senya d'identitat és aquest vincle que hi ha entre tots i la veritat que sempre ens hem sentit molt, molt recolzats i avui un dia més així ho hem sentit. Però bueno, s'agraeix i és important, però al final el camp no deixa de ser el mateix, les mateixes dimensions, pràcticament 11 contra 11, una pilota, tres àrbits, i nosaltres anirem a Lleida a desenvolupar un bon pla de partit, a preparar-ho bé i a guanyar. Perfecte, doncs moltes gràcies, Ferran. Gràcies a vosaltres. La velocista del Vinent Manresa, Loles Vives, s'ha proclamat aquest dimecres campiona del món d'atletisme màster en imposar-se en la final dels 60 metres llisos Women 60 en els campionats del món màster en pista coberta que s'estan disputant a Polònia. Loles Vives explica a Ràdio Manresa l'alegria que li ha suposat poder aconseguir un campionat en la seva modalitat, la velocitat. Molt, molt contenta d'haver aconseguit aquest títol del món. Bueno, que he patit moltes lesions, algunes bastant greus. Als 60 anys, per fi, he aconseguit ser campiona del món en 60 metres llisos, que és una prova que a mi se'm dona molt bé. Ja havia aconseguit un títol mundial. I és que aquest campionat mundial l'ha aconseguit després que en la jornada prèvia la pròpia atleta nascuda a Manresa aconseguís quedar sots campiona del món de llargada en una prova que va ser molt exigent. I m'he llevat doncs, amb moltes agulletes i realment molt, molt cansada. Però he posat tot el geni que tinc, que és alguna cosa que em caracteritza. També en atletisme màster, el passat cap de setmana, l'atleta santfruitosenca Montse Prat va aconseguir un rècord d'Espanya en salt de perxa en la categoria de 50 anys amb un salt de 2,90. L'escalador del centre excursionista Montserrat, el manresà David Palmada, s'ha apuntat aquest mes de març una nova gesta al seu dilatat palmarès com a escalador coronant el que es considera el sostre d'Europa, l'Airbrus, de 5.642 metres i situat a la part occidental de la cordillera caucàsica. En aquesta ocasió ho va fer acompanyat de Pablo Toni i José Alcalde. Segons ha explicat el propi David Palmada, conegut popularment en el món de l'escalada com el Pelut, els muntanyencs van voler buscar la soledat i puresa del lloc fent la seva ascensió en ple hivern, on les temperatures que van haver d'afrontar estaven al voltant dels 40 graus negatius i, a més, amb un fort vent que va durar els 10 dies d'expedició. Els escaladors van fer prèviament uns dies d'aclimatació abans de l'atac al cim, que van coronar el dia 15 de març. El primer intent d'atac el van haver d'avortar a causa de les fortes nevades caigudes a la zona. A mi se me cago en la mente. Va ser una rasca que te cagas. Segons expliquen els propis escaladors, va calar un total de 12 hores d'activitat ininterrompuda per aconseguir el sostre d'Europa, el Pelut. Ha volgut dedicar aquest cim a un altre escalador, Dani Escaler, que ens va deixar fa uns dies per un malaurat accident laboral.